No em va agradar saber de comentaris i comportaments sexualment denigrants, normalitzats per no variar. Em fastiguegen aquests comportaments en persones de les quals no creia que podien donar-se. Em sorprenen en reconèixer una sexualització provinent d'una femella que s'escuda que són bromes i una forma relaxada de divertir-se. Està bé. Cadascú riu a la seva manera, però és una pena perquè crec que potencia de nou la sexualització de la qual tant ens queixem. I tant me fa que sigui en un ambient lúdic festiu. Creure que això és inofensiu és horripilant perquè la imatge que aconsegueixes transmetre no ens ajuda precisament. Em qüestiono els meus sentiments i pensaments. D'una banda, sé que tinc raó, de l'altra puc caure en pensar que estic enfosquida i equiparar-me a aquella pell amargada i rondinaire en què, si visqués fins a la senectut, em transformaria. El fet és que siguin com siguin les meves paraules o actituds, per mi, aquests comentaris, gestos, bromes, rialles en què es perpetua la cosificació em posa malalta. Em sento incòmoda i m'he d'allunyar. Tant de bo hagués tingut un altre passat, però és el que hi ha.